dels pisos de part del govern anterior, que teniu projecte del punt de vista social per trobar aquests pisos. En tenim més de 3.500 pisos públics que estan buits. Aleshores, hem fet un pla de xoc perquè és inadmissible que amb les circumstàncies, en funció de la necessitat que tenen tantes famílies de Catalunya, doncs hi hagi un estoc d'habitatge públic. Això passa per passar pisos de venda a lloguer socials, per incrementar les ofertes o per subscriure convenis amb entitats que treballen en el camp social perquè puguin utilitzar-los com a pisos d'emergència. No? El primer que vam signar va ser amb Càritas Barcelona, els vam cedir 30 habitatges i ells s'utilitzaran doncs, per posar-hi persones doncs, que han estat desnonades. En fi, jo crec que amb aquest pla, el mes d'abril, doncs, dels 13.000 habitatges que té en aquest moment la Generalitat en propietat, ens quedarà un 5% buit, que ja entenem que és l'estoc normal perquè és allò, la renovació natural. No? I d'aquesta forma, doncs, donarem compliment a l'objectiu pel qual es va crear aquest estoc, que és per ajudar les persones que ho necessiten. Moltes gràcies, conseller.